tenim la sort de comptar amb persones extraordinàries que des del Parlament Europeu recorden cada dia que a Catalunya estem construint un nou estat. Una d'elles és el nostre eurodiputat Josep Maria Terri Cabres. El nostre país té una riquesa excepcional, que és la seva gent. Aquesta gent són persones nascudes aquí o no, amb pares d'aquí, d'allà o de més enllà, però que vivim a Catalunya, treballem a Catalunya, anem a l'escola a Catalunya i sobretot, que volem viure la nostra vida a Catalunya. I n'hi ha moltes que ens aporten un actiu incalculable, après durant anys i anys de lluita. Des del seu Uruguai natal, passant per Xile, Panamà, França i sempre mantenint intactes les conviccions, és a Catalunya per seguir lluitant i per fer del nostre un país més just, net i lliure. L'estat espanyol no ens ho posarà pas fàcil, ja ho sabeu vosaltres. El Congreso de Diputados, aquell teatre que tenim allà a la capital del país veí i amic també, diguem-ho així, i tenim una dona que ens serveix els valors republicans més universals per fer posar vermell a un estat que no respecta ni la democràcia ni la llibertat i que no mou ni un dit per la dignitat de les persones, ni les d'aquí, ni les de Síria, ni les d'Idomeni, ni les de Lesbos. Rebem-la com es mereix, ella és l'Anna Surra. Gràcies per aquesta presentació, en Ferran, a l'Alba, a tots vosaltres per ser aquí. Com que tinc molt poca estona, he d'anar de pressa. Mireu, a Europa, què hi fem? Us asseguro que tot el que podem, tot el que podem. Però explicaré molt breument. Jo no demano als col·legues europeus que ens estimin perquè som catalans. Només per això. Et dic que ens estimin, diríem, que ens valorin i apreciïn, i això ho hem demostrat amb el treball, perquè som catalans europeistes que volem una Europa diferent, una Europa més justa, una Europa de més llibertat, una Europa de més justícia. I això s'està veient, diríem, eh? Us asseguro, no m'allargaré, us asseguro que el descrèdit i el poc prestigi que en aquests moments té el govern d'Espanya ve compensat per l'apreci que ens tenen en les comissions i en les diferents coses que fem els diputats catalans. I fins i tot una tonteria, però resulta que ja ni els diputats del PP, ni els del PSOE, ni els de Ciutadans ja no fan missatges en els altres col·legues europeus en contra nostra. I han deixat de fer-los. Em sembla que és bon senyal. No crec simplement que s'hagin cansat. És bon senyal. Vol dir que no s'atreveixen. Vol dir que no s'atreveixen. I ara no puc estar-me de parlar dels immigrants i refugiats. És un escàndol tan gros el que està passant a Europa, tan gros. El pacte que s'ha fet amb Turquia és tan escandalós. Jo fa un mes vaig ser al Kurdistan iraquià, és a dir, el sud-est de Turquia. I allà les tropes d'Erdogan bombardegen, i ho dic perquè vaig sentir el bombardeig, i en els diputats europeus no ens van deixar entrar en aquell lloc perquè ens havien bombardejat també, oi? Però ho vam sentir i ho vam seguir, bombardegen en els kurds, bombardegen a la seva pròpia gent. Dir d'això que és un estat segur, un individu com Erdogan que diu que els homes i les dones no són iguals. Bé, amb aquesta gent nosaltres hi podem tenir la relació de confiar-los-hi, els refugiats, els immigrants que venen a Europa. Ho han fet simplement els caps d'estat i de govern per la seva incapacitat absoluta de trobar altres solucions. Que ho faríem? Permeteu-me que en faci propaganda. 5 diputats
del nostre grup parlamentari, concretament l'Ska Keller, que potser haureu sentit de parlar, en Jan Lambert, la Judith Sargentini, la Bodil Valero i en Josep Maria Terricabres, van presentar un document de 100 pàgines el mes de gener d'aquest any, que de moment només el tenim en anglès i per això potser ha corregut poc, en què plantejàvem una manera de canviar la forma d'acollir els refugiats i immigrants a Europa. Cap cas. Per què? Perquè els que manen a Europa són només... No, jo a vegades em trobo gent pel carrer i diu què feu, com si jo ho pogués fer, ja m'agradaria, ja. Però els que manen són els estats a Europa, els caps d'estat i de govern. I mentre a Europa no hi hagi alguna autoritat una mica federalitzant per en sobre dels estats europeus que els hi pugui imposar i obligar a prendre certes mesures, no ens en sortirem prou bé. Per què? Perquè els estats que es volen desmarcar de les mesures se'n desmarquen quan els hi dona la gana. I quan Hongria diu que no vol, no vol. I quan Polònia diu que no vol, no vol. I quan Dinamarca diu que no vol, no vol. Per tant, hem d'anar, i aquesta és la proposta que estem fent contínuament nosaltres, amb esperit republicà, a Europa, és que es vagi a una Europa de més igualtat, de més llibertat i, sobretot, més federalitzant. No simplement deixar de les mans i a l'arbitri dels estats. I ara tampoc em puc estar de dir, abans de marxar, que els atemptats que estan passant arreu i que han arribat a Brussel·les, però que ens poden arribar a tots, oi? Doncs mireu, em provoquen, a part del drama que representa i de què hauríem d'examinar-ne les causes, no podem dir simplement que n'hi ha uns que són dolents i uns altres que són bons, aquí hi ha problemes enormes, eh? Nosaltres hem contribuït, sense voler nosaltres, però s'ha contribuït a una guerra a l'Iraq que ha provocat un desastre major. No es va fer res a Síria quan es havia de fer, no es va fer res a Líbia quan es havia de fer, etc. Tot això ha provocat un esclat de misèria terrible a tota Europa. Molt bé. Però ara, quines són les conseqüències d'aquests atemptats? Alguns d'aquests estats que jo ara criticava estan fent una cosa indigna. Estan separant la llibertat de la seguretat. Les estan oposant i estan dient que si hi ha d'haver més seguretat, hi ha d'haver menys llibertat. I això no és cert. Els valors republicans, justament, permeteu-me que defensi els valors republicans en la festa de la República, són que la seguretat és per a la llibertat. És a dir, hi ha d'haver la seguretat que defensi la llibertat, no que l'oprimeixi. I quan els republicans i les idees republicanes defensaven la seguretat, no defensaven una seguretat militar, defensaven la seguretat de les lleis, la seguretat dels drets. Això és el que defensaven, que enfortia la llibertat, no que l'anava destruint. I el problema que tenim a Europa ara és que els nostres dirigents, els dirigents dels governs, estan en una fase d'absoluta submissió, d'absoluta reculada, d'absoluta misèria, jo diria molt sovint, intel·lectual i moral. Mireu, a mi m'agradaria molt, vull, efectivament, que Catalunya sigui un estat, justament, perquè hi puguem dir alguna altra cosa. Visca la República Catalana!